Hola, benvinguts a aquest Express 66 que publiquem el divendres 24 de novembre de 2017, un Express 66 que ens estem en algo molt relacionat amb moltes persones perquè molts han anat en algun moment de la seva vida o els avis, o els pares o qui sigui, salesians. Efectivament, així no és. El que anem a fer és parlar amb el seu director, anem a entrar-se molt bé com funciona ara mateix a salesians i també tenim una qüestió gastronòmica d'oci, no sé. Sí, és gastronòmica, el que passa és que és un poquet estrany perquè és mesclar unes quantes coses, però tot líquid. És un poquet d'art, és un còctel, el vindrà Toni García del Jardí i del Xaflan a fer-nos, crec que ha dit Margarita, no? Còctel Margarita. Bueno, doncs pues, comencem l'Express perquè n'hi ha molt de contingut. En sumem en Express 66 aquesta campanya de la Sociedad Científica Española de Estudios sobre el Alcohol, el Alcoholismo y otras Toxicomanías. Aquesta societat es diu Socidrogalcohol i aquesta campanya té una intenció. Sí, la intenció de rompre l'estigma és trencar amb els prejudicis que hi ha respecte a les persones malaltes amb alguna addicció. Express 66, ja sabeu que així en pàgina 66 ens agrada molt parlar d'un dels que considerem els temes més importants de la nostra societat, que és l'educació. I com ens agrada parlar d'educació, així en l'Express també anem a parlar d'educació i anem a parlar en el director pedagògic del Salesians, Sant Vicent Ferrer. Benvingut. Molt bona vesprada. Així el teniu en pantalla. I eres el director pedagògic de Salesians, Sant Vicent Ferrer. Deixa'm que faci una aclaració. És del centre. Faig bé, no? Des de fa poquet, no? Sí, justament des de l'1 de setembre que vaig agafar la direcció pedagògica d'aquest centre. Tenim un altre centre en Juan 23, jo m'encarregue de lo que és el centre. Deixa'm per a les persones que estan mirant-nos i diuen això de director pedagògic, això què és? Bueno, explica'm un poquiu què és aquesta feina. Ara mateix ho tenim molt delimitat. Abans la figura del director s'ocupava de moltíssimes coses. Els salesians poc a poc han anat distribuint aquestes tasques i jo m'encarregue de tot el que és el tema de col·legi. No m'encarregue de tema de teatre que tenim al centre, bueno, a la presència salesiana en Alcoi, sinó que només m'encarregue dels cursos d'infantil, primària i secundària, dels pares, de les famílies, dels alumnes i dels mestres. Però bueno, ja és prou, de què es fa en classe, de quins projectes tirar avant, de com, suposo que també de com organitzar la convivència i estar, no? De pares, mestres, xiquets... Tot, veritablement que és tot això que està fet d'abans, però que n'hi ha que dur-lo al dia a dia i en totes les coses que van sorgint, que conselleria últimament pues, està manant-nos i que tenim que donar-los resposta. Molts anys fa que eres mestre? Fa 8 anys que som mestre. Uau. I bueno, vaig estar 7 anys de tutor de primer de primària. Això anava a preguntar-te, en quina etapa havies estat majoritàriament? Jo soc de primària, he estat 7 anys en primer de primària, després vaig agafar la capolària d'estudis i ara mateix pues, la direcció pedagògica. I quan veus aquests xiquets de primer de primària, que ja estan, a veure, 6 i 8, 14, 15 anys, no? Els primers que sí. Vas tindre. Els meus primers ara estan en segon de l'ESO. Clar, per això, quin pensament els ve al cap? Buf, com ha corregut tot i que grans estan fent-se i que bonico veure'ls ara, pues, no sé, en una visió diferent. Que bé es van ensenyar a sumar, no? També. Sí, va ser, jo penso que la primera ensenyança és molt bonica i la veritat que els xiquets la duen en el cor i és preciosa. Bé, Salesians Sant Vicent Ferrer és una escola que jo crec que totes les persones que estaran mirant-nos en algun moment han anat, encara que siga a veure una obra de teatre en el teatre, a veure un familiar, jo crec que tots hem tingut d'alguna manera algun contacte en l'escola. Jo vull que m'expliques per damunt, perquè sí. És una pregunta profunda. Com són els Salesians Sant Vicent Ferrer, 2017? Jo crec que tenen una mescla de tot, del que es treballava abans, per tot el que engloba el centre, és un centre molt complet, no només a nivell acadèmic, sinó en tot el que tenen en un futur. Quan tu eres alumne de Salesians, té una projecció en el futur, és a dir, pots estar després vinculat al centre
amb la Filà, pots estar vinculat al centre amb l'Atleti Salesià, pots estar vinculat al centre amb el Tessalín, en els antics alumnes del Tessalín, en el centre juvenil, en els scouts, és a dir, és un centre que envolta un munt de coses a part de tot el que és el col·legi com a tal. Clar, i són activitats que la persona que té alguna inquietud sempre pot trobar una parcel·la, no? De sí. Poder tirar una maneta, de... Sí, una part és aquesta, la que estic parlant d'un col·legi que té de tot, i a part d'això un col·legi en una estructura molt sòlida en quant a educació, en quant a salesians, tenim més de 60 centres que van des d'Andorra fins a Sevilla, passant per Ciudadela, també tenim centres en la regió nord de lo que és Espanya, que tenim la inspectoria partida en dos, és a dir, tenim una estructura que anem avançant sempre cap al futur en solidesa. A mi m'agrada sempre que em parleu de projectes metodològics, d'aixos projectes que, bueno, per a traduir un poquet i que ens entenguin bé, d'aixos projectes que fan camins diferents o camins nous per a que l'aprenentatge siga més eficient i que funcione tot millor i els xiquets puguin aprendre més, no? I millor també, que són coses diferents i molt importants. Conta'm algo d'alguna metodologia que esteu implantant i en què consisteix i que siga un poc curiosa per a les persones que estan mirant. Pues, nosaltres vam estar fent un estudi sobre... Nosaltres no volíem innovar per innovar. Vam estar pensant bé què tenia que veure les característiques que el nostre centre té i la nostra ideologia, que és una ideologia en la que volem que educar per a tots i sobretot pues, per a xiquets amb més necessitats. Val? Tenim xiquets de tot tipus en el nostre centre, en totes les característiques socials, econòmiques i de tot tipus, i volem arribar a tots. Per tant, estem treballant un mètode que és l'ABN, que és un mètode matemàtic, que ve d'un inspector de Sevilla, que es va jubilar i era molt matemàtic i es va donar compte... O sigui, que és un mètode que ve des de l'experiència, no? Si va jubilar sí, ja... Sí, ve des de l'experiència i la veritat que així tenen a tres teles i s'ha explicat i els xiquets comprenen les matemàtiques de deberes, no com hem après nosaltres, que és per una lògica que vas... Sí, que posar números. Lo positiu passa a negatiu, no, sinó el saber per què. El saber per què. Un xiquet en la nostra escola entén bé per què suma, què vol dir unir, per què separa, què restar o dividir, per repartir, és a dir, un xiquet en la nostra escola volem que entenga les matemàtiques. Clar, en lo qual després els passos posteriors són més fàcils, perquè ja saps el per què, no t'has après la... No t'han de dir que això passava abans, arriba un moment que el diuen, se'n recordeu de com vos van dir que 2 - 3 era impossible? Doncs pues no, era mentira. Sí, això no passa. El no? Xiquet ho entén. A més, els avanços en infantil es noten molt, després passen a primària també, i estem arribant a secundària en guany, i la veritat que els xiquets pues, tenen una agilitat mental a l'hora del càlcul notòria. En socials, en comentaris, quan preparàvem l'entrevista, que esteu treballant en projectes de treball, que... Sí. A veure com ho expliquem en 10 segons. L'any passat vam fer una formació prou intensa, el claustre es va ensenyar a treballar per projectes i intentem que a partir de les ciències naturals i ciències socials els xiquets no aprenguin de manera com un caragol que tots els anys vas repetint el contingut i vas ampliant-lo, sinó que quan es dona ben donat i de forma més experimental. És a dir, que el xiquet té vivències en un traumatòleg per aprendre els ossos, els músculs... És una veritat, que un poquet del projecte de treball és aprendre les coses des de la realitat i també al mateix temps des dels seus interessos o la seva manera d'entendre com així són, és. No? I des de la motivació... Ossos, el millor és un metge, no? Sí, mos ve un metge i mos du radiografies, tenim sort de tindre pares que col·laboren un muntó. Clar. I complim un altre objectiu que té el nostre centre, que és integrar a les famílies en la majoria d'activitats de les que fem. Per això també pues, obrir el col·legi fins a les 8 de la nit, per a que puguen estar allí i disfrutar, pues, gaudir en els seus fills i pues, que el xiquet estigui a gust en el seu col·legi. O sigui, un xaval que acaba pot fer alguna activitat
que acaba a les 5, que pot fer alguna activitat després i continuar estant ahí, que sempre n'hi ha ahí En tot el que t'he contat, un ambient de companys, que bonic, sí, no? sempre està el futbol en els patis estan oberts, assistits per una persona que està Clar. d'assistent, però que està en el centre per obrir porteries, per amenejar porteries, traure balons, Sí, en que tot això també l'horari dona fins... seguretat per als pares que saben que allí... Clar, fins a les 8 de la nit poden tindre ja els seus fills i, bueno, un munt d'activitats. El Club Pinardi, pues, està allí també per les vespraes, el que és els escaus, patinatge, hockey, de tot. Sí, no, és, si no, o sigui, hi ha una característica que diferencia salesians, jo crec que des de sempre, entre altres coses, perquè ve un poquet En en el carrer. l'ADN, no? És això, és que l'ensenyament no s'acaba quan sona el timbre de l'última classe, sinó No. que l'oci també forma part de l'aprenentatge, de salir, tantes i tantes coses, La no? idea és que els xiquets siguin feliços i que aprenguin. I de totes les activitats que feu o projectes que dueu avant, a mi m'han quedat atenció dos. Una, que m'has comentat, la tutoria entre iguals, que em sembla una cosa molt guapeta, no? Perquè entre ells mateixa, i també la resolució de conflictes, que de certa manera té alguna relació. Sí, estem treballant la tutoria entre iguals, en la que els xiquets més majors tutoritzen a xiquets xicotius, és a dir, es serveixen de suport per a qualsevol necessitat que tenen un xiquet major d'un xicotiu. És preciós, és veure a un xiquet de secundària com s'ocupa des de xiquets en edat d'últims cursos de primària. El pas, què van a fer a secundària, si ho expliquen, sempre el tenen com no sé com explicar-ho, com un acompanyant, val? Clar, es senten responsables, no? Sí, i després el pla de la mediació que estem fent també és molt bonic perquè consisteix en resoldre conflictes que són miniatures de conflictes, però que els xiquets, si s'ho enduen dins, notem que aquests sentiments moltes voltes no saben expressar. Es treballa els sentiments junt amb la mediació i el xiquet, pues, trau de dins com s'ha sentit en aquest moment, per què, i es resol aquest conflicte que ha tingut, que pot ser una boba, o pot ser un poc Clar, però més a mi greu. per a ells és algo... Clar, és la vida, no? és la vida. Els seus conflictes estan En el seu cor. En l'aprendre a tindre relació, també. Jaime, Jan Juan, jo crec que s'ha enterat de moltes coses. Anem a fer així un parèntesis. Saludem al director dels dos col·legis, a Tomàs Sánchez. Sí. I... perquè sé que teniu coses, no anem a avançar, però teniu coses prontes, deixes de... Sí, de celebrar, de estem quan en treballant quan. Coses per a celebrar, però... I et farem vindre quan sigui això. Molt bé, això ell, que és el titular dels dos col·legis ja, i ja. el responsable de l'obra salesiana en Alcoi. Sí, sí, però ahí va la cosa, per l'obra salesiana en Alcoi, sí. Has dit les tres paraules. Moltes gràcies per haver estat així, jo crec que m'han quedat prou de com sou. Esperes, si no, vinc una altra vegada i conte el que vulgueu. Això no va dir-te, i si no, tornes. Muy bien. Bueno, moltes gràcies. Pues moltes gràcies. I en pantalla teniu la xarxa social que destaquem, el perfil que volem destacar cada divendres. És el de Vicente Juan García. Ahí estem, en l'Instagram. Per cert, Gabri, fes-li clic a seguir, ahí. Clic. Volia deixar-me per l'últim, però... No, ahí, ahí, ahí. Ben fet. Estem... Per cert, vosaltres podeu seguir a Pàgina 66 en Instagram. I ahí està xulo perquè es veuen totes les fotos de tanta, tanta carrera i tant de... esforç i sacrifici, preparació... Sí, la veritat és que Vicente Juan sempre ens ha demostrat que és un autèntic campió i, com ho diu ell mateix ahir, és guanyador del Desert Racing de Planet del 2012, que moltes vegades hem parlat amb ell d'aixes carreres tan duríssimes i ell és un dels guanyadors i la veritat és que tot un plaer poder seguir a aquesta persona que és tan propera a nosaltres. És Pre66 i ja sabeu que ens agrada aprendre un poquiu de tot i saber de tot i avui anem a aprendre d'una cosa que realment té una tècnica darrere que ni se la imagineu. El nostre convidat realment per a preparar el que anem a fer ara, bueno, pues du un bona part de la vespre preparant-se, primer en el seu establiment i després així. Amb nosaltres està Toni García. Toni, bienvenido. Hola, buenas. ¿Qué tal? Después explicamos dónde estáis, pero... Muy bien. Tu eres el responsable del jardí i de el xaflán. Okay. I lo que tienes en la mesa, bueno, pues está claro, vamos a hablar de coctelería, cuestión en la que sabes un poquito, ¿no? Sí, Después bastante, de tanto sí, tiempo sí. y tanta
tanto aprendizaje. Y antes de que me empezaras ahí a elaborar, yo quería preguntarte, ¿hay cócteles especiales para diferentes momentos del día, igual que las bebidas, ¿no? Ajá. Sí, sí, en este caso podríamos elegir un cóctel bastante digestivo, que es para después de las comidas o la cena, bastante después de las cenas copiosas o las cenas o comidas así muy abundantes, pues un cóctel que es bastante... digestivo, sí, ¿no? Sí, y es ideal para después de bueno, para este caso de Navidades. Claro, porque ahora se nos vienen días de mayor... Sí, exacto. Claro. Exacto. Bueno, el cóctel que vas a hacer, ¿cómo se llama? Es Margarita. Margarita. Y vamos a repasar si quieres los ingredientes, los tienes sí, ahí en la sí, mesa. Sí, bueno, mira, en este caso a son, ver, si quieres empezamos por aquí. Tenemos el tequila, ah, ¿vale? De México, el Contreau, que está vale, hecho con la cáscara de la naranja. Eso serían los licores, eso ¿no? Serían los, sí, los principales, ¿vale? Vale. Luego tenemos el limón exprimido, ah, un poquito de azúcar, la sal para combinar con el tequila. El truqui estético, ¿no? Y el hielo, exacto. Claro. Sobre todo bueno, y ahí el limón, claro, que también te has traído. Sí, el limón es para la cortecita, para luego para decorar un poquito. Y el zumito te lo has traído hecho antes. Exacto, y perfecto, exacto, sí, exacto. Pues nada, a ver cómo... ¿Empezamos? Yo me tienes intrigadísimo. Bueno, pues mira, primero que todo, vamos a decorar un poquito con la sal, ajá, ¿vale? Con la cáscara de lo que es el... Ah, eso se hace antes. Sí, porque pues bueno, ahora lo verás, la dejamos ya la copa preparada y lo mezclamos con la sal, ajá, para que luego... ¿Vale? Lo ponemos así con la sal. Uh-huh. Vale. Ya. Dejamos caer todo lo que... Todo el excedente, ¿no? Exacto. Y ya tenemos la copa preparada, ¿vale? Ajá. Segundo paso. Pondríamos el hielo, la coctelera. Un poquito de hielo picado. Y un poquito de hielo en piedra. Y le pondríamos primero que todo el tequila. ¿Por qué los mezclas, los dos hielos? Pues un poquito del hielo picado para que se hiele antes lo que es el licor y el hielo en piedra pues para que aguante un poco más. Ah, vale, vale. Hombre, eso es una técnica interesante para otras cosas. Estás dando vuelta. Pues le pondríamos 2 onzas de tequila. Vale. En segundo lugar le pondríamos 1 onza y media de Contreau, ¿vale? Y ahí quizá lo que le aporte el valor ese digestivo es el limón, ¿no? El limón, exacto, sí. El limón y el tequila. Ah, el tequila también. Sí, aunque parezca que no, el tequila sí, es junto con la sal, por eso le ponemos un poquito la sal por encima, para que luego el contraste... O es típico el chupito de tequila con limón y demás. Es cierto. ¿Vale? El limón también le ponemos 1 onza y media. ¿Vale? Y bueno, hay gente que le pone azúcar. ¿Le puedes poner azúcar o no ponerle azúcar? Nosotros, al contraste con la sal, pues en este caso no vamos a ponerle azúcar, ¿vale? Pero a lo mejor a gente que le pueda gustar más dulce, pues le pondríamos un poquito de azúcar. Aquí ¿vale? podía hacer yo la broma, es decir, si estás preocupado por tu dieta. No le pongas azúcar, luego todo lo demás no lo miras. Exacto, pero bueno. ¿Vale? Bien, pues lo dejamos así un poquito y... Vale, en este caso le pondríamos un poquito de hielo a la copa. Ajá. No mucho. Así se mantiene mejor, ¿no? Exacto. Y el hielo que tenemos dentro de la coctelera se quedaría dentro de la coctelera. Y luego ya serviríamos. Justito. Y para darle un poquito de contraste luego, dejaríamos caer 2 o 3 gotitas de la lima.
tendríamos... ¿Y las gotitas es que van a quedar por ahí flotando? Sí, sí. Ah. Sí, lo que es la corteza de la lima más la gotita de lima va a darle un poquito de eso de contraste a la tequila. Ya, ya. Y tendríamos nuestra margarita. ¿Y lo sirves? ¿Pones ahí? Le ponemos unas fresitas para también va a contrastar. Como era digestivo. Exacto. ¿No? Pues yo no lo voy a poder evitar, voy a cruzar al otro lado. Tenemos una pajita si quieres. Y lo voy a probar. No te vayas, no te vayas del, que te vas de plano. Y luego llamaremos al resto del equipo también, ¿eh? Que están ahí detrás. Están esperando a que acabe. Sí, pero voy a ser el primero. Muy bien. Bueno, pues, Toni. Ay, las direcciones. El Jardí. Pues a ver, el Jardí, Juan Giralbert. Juan número 15. Y el Chaflán. Y el Chaflán en Avenida España número 27. Pues ya sabéis dónde... Porque este me lo voy a tomar yo, pero si queréis más, allí. I en pantalla teniu l'Orxa, ese raconet que volem destacar en cada Express 66 i per a aquest cap de setmana és un lloc ideal per anar. L'Orxa, bueno, el Camporat és aquesta foto perquè és la que dona la benvinguda, però l'Orxa és molt més. L'Orxa és per excel·lència la població relacionada amb els serpis i amb tot aquest paisatge jo crec que espectacular, no? El tren de Chicharra, després el castell de Perpuchen, la història, bueno. Sí, la veritat és que és un lloc magnífic per, per exemple, anar en bicicleta, fer allí el grupet del diumenge pel matí i anar allí, esmorzar en l'Orxa és ideal i després continuar per eixa via del tren Chicharra. Fins així l'Express 66 d'avui, un Express 66 en el que hem parlat d'educació i en Jaime San Juan, el director pedagògic de Salesians. La veritat és que ens hem enterat molt de tot el que fan allí. S'ha explicat ahir com va el col·le ara. Això és Salesians del segle XXI. I també... I també el còctel, que estava bo, eh? Estava bo. Les coses en mesura, són en mesura, estan bé. I com podeu comprovar, estava molt bo. Fins així l'Express 66 i tornem la setmana que ve. Sí. Adéu. Adéu.